Era veritat o no el que ens dèiem al començament? Sí que ho era, i després de comprovar la qualitat literària dels alumnes, continuem amb les diferents actuacions que els hem preparat tot esperant que passin una estona entretinguda i divertida. I ara una mica de moviment per animar-nos. Api! Sí que ho soc. Què et fa pensar el contrari? Que t'empatolles? Jo? Res, no sé, que m'has preguntat si era feliç i ara pensa en aquestes. No m'has entès. Estava dient el títol del proper número. Ah, bé, realment no t'he entès. Va, digues quin és. Doncs és una cançó de Pharrell Williams que es diu Happy i que interpreten els alumnes de tercer d'ESO. Fantàstic, m'encanta. Anem a veure l'actuació.